Bon dia a tothom i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Resulta que tenim feina. Fa 2 setmanes vaig fer aquest vídeo. Només l'havia pensat com una cosa curteta per comentar algunes cosetes que tenia en ment de com s'havien assignat llengües nacionals a diferents països o estats del món. I resulta que sense adonar-me'n vaig obrir una pila de temes interessants a tractar. Molts de vosaltres em vau deixar comentaris al vídeo anterior, alguns també em vau escriure, i això, resulta que he obert molts temes interessants de com s'han gestat aquests processos d'identitats nacionals amb la seva llengua associada, com per exemple a França i a Itàlia. També avui ens toca parlar una mica d'Espanya, tot i que no ho farem molt a fons encara, ho guardo també per un altre vídeo, i també vaig comentar el cas d'Indonèsia. Llavors, doncs, intentaré fer una mica de resum del que vaig dir la setmana passada i contestar alguns dels comentaris que em van deixar en aquell vídeo, que són interessants i em permeten desenvolupar amb més profunditat el tema que estava tractant. Com he dit, en aquest vídeo de fa 2 setmanes, que el podeu anar a veure a l'enllaç que trobareu a la descripció d'aquest vídeo, us recomano primer veure aquella primera part i després venir a aquesta segona part per seguir el fil de la història. Bàsicament, en aquell vídeo vaig parlar de quines estratègies s'havien seguit a diferents estats per imposar o, com a mínim, declarar una llengua nacional i legitimar-la a tot un territori on hi havia moltes altres llengües. Primer vaig parlar de França i vaig dir que en aquest cas havia sigut purament imposició. Hi ha moltes llengües diferents a França, però l'estat francès només n'admet una com a oficial i també vol que tota la població utilitzi aquesta única llengua, el francès, a tots els àmbits de la seva vida i, per tant, doncs, ha utilitzat diferents estratègies, sobretot a través del sistema educatiu, però també a través del sistema judicial, a través del sistema públic, per imposar una única llengua i, de mica en mica, anar eliminant les altres. A l'escola, per exemple, es va fer molt a través de càstigs, com vaig comentar la setmana passada, però com que aquest tema de França, i en concret el català, no? Aquest canal és sobre la llengua catalana principalment, doncs tot aquest tema del català a França ens toca especialment de prop els catalans del sud, que ells diuen, ells són els catalans del nord i nosaltres els catalans del sud. Doncs tot això és un tema sensible, important, que el vull tractar adequadament en un vídeo on jo faci especial recerca per tot aquest tema, de manera que això ho deixo per al futur. Hi haurà més vídeos d'aquesta sèrie en les properes setmanes, no un futur molt llunyà. Però bàsicament això, que França, per establir la seva llengua nacional, el francès, a tot l'estat, el que ha fet és, doncs, bàsicament imposar-la. Després vam passar a l'estat italià i allà vaig comentar que s'havia recorregut més a una fal·làcia. Doncs al segle XIX, en concret l'any 1861, es va proclamar el Regne d'Itàlia com a una unificació de tots els diferents petits regnes que hi havia a la península itàlica. Doncs per unificar nacionalment tots aquests territoris que tenien identitats i llengües diferents i que, per tant, en el fons eren nacions diferents, per crear una sola nació en tot aquest conglomerat de nacions diferents, el que es va fer va ser recórrer a la fal·làcia d'anomenar totes les llengües diverses de tot aquest territori dialectes i triar-ne una, en concret el dialecte de Florència, que tenia, diguéssim, reconeixement i reputació històrica per totes les obres que s'havien fet durant el Renaixement, com a llengua nacional, la llengua italiana, que fos la llengua de tothom, de tots els italians, independentment de quina fos la seva llengua materna. Una llengua i totes les altres coses que es parlen són dialectes. Precisament els comentaris que em veu deixar a l'últim vídeo eren sobre aquest tema i ara ho comentaré amb més profunditat. Però, primer de tot, l'últim cas que també vaig comentar va ser el d'Indonèsia, on també hi havia una situació semblant a aquesta d'Itàlia, on es va voler crear una nació en un territori on hi havia moltes llengües diverses, amb origen comú, això sí, igual que a Itàlia la majoria de llengües eren romàniques, d'origen llatí, doncs a Indonèsia la majoria de llengües són austronèsiques, per tant estan connectades les unes amb les altres, tenen un origen comú, però això no vol dir que no siguin molt diferents avui en dia. Doncs per unificar tota aquesta nació i donar una identitat nacional amb una llengua nacional, el que van fer va ser agafar la llengua malai, és a dir, d'un altre país, d'un altre estat. Això sí, que havia sigut llengua franca de comerç a la zona durant diversos segles, per tant tenia un cert sentit utilitzar-la, i també, aprofitant que no era la llengua materna de pràcticament ningú d'Indonèsia i per tant ningú se sentiria més identificat o menys que la resta, seria una cosa igual per a pràcticament tothom, doncs es va agafar la llengua de Malàisia i se li va dir llengua d'Indonèsia. Se li van canviar 4 cosetes i es va establir aquesta com a llengua nacional.
nacional. Per tant, aquí també es va recórrer a aquesta fal·làcia. Agafar una llengua, canviar-la una mica, canviar-li el nom i establir-la com a llengua nacional. Tot això ho vaig explicar amb més detall a l'últim vídeo que vaig fer la setmana passada. Com dic, si no l'heu vist, el podeu anar a escoltar abans de continuar amb aquest vídeo. I, com he dit, va haver-hi un parell de comentaris interessants a l'últim vídeo, a la primera part que vaig penjar fa 2 setmanes, en concret respecte al cas d'Itàlia. Llavors els llegiré i els comentaré amb més profunditat. També he fet una mica més de recerca per poder donar dades més concretes per reforçar una mica tota la idea que us estava donant d'utilitzar una fal·làcia per crear una nació on no hi era. Abans de continuar, aprofito per recordar-vos que podeu trobar la transcripció sencera i l'àudio en MP3 per descarregar d'aquest vídeo i de tots els altres que pujo al canal a la plataforma de Patreon del projecte, que podeu trobar en un enllaç a la descripció del vídeo, i allà, amb una petita subscripció mensual, podeu obtenir aquests materials que he comentat per treballar amb més profunditat als materials de YouTube i, a més, donar suport al projecte. Moltes gràcies a tots aquells que ja us heu subscrit. Per tant, ara us llegiré aquests 2 comentaris de YouTube que em vau fer. El primer és d'un tal Guillermo Gini i m'ha escrit en castellà. Intentaré traduir-vos tot el que ha escrit al català així improvisadament. Potser m'encallo en algun moment amb la traducció, però us ho tradueixo. Diu: no és cert que la majoria dels italians consideri la seva llengua regional com una cosa de vells o de poble, que no val la pena aprendre o parlar. Jo sí que havia dit això de vells o de poble, sí que ho havia dit. Això de que no val la pena aprendre o parlar, això em sembla que jo no ho havia dit textualment. Això ho vaig dir d'un testimoni directe d'una noia francesa de l'Alsàcia. Vaig dir això, no vaig dir-ho dels italians, però bé. I després diu: sobretot al sud, on les llengües regionals són un aspecte molt important de la cultura local. Itàlia és un país molt heterogeni, amb infinitat de cultures i llengües. No obstant, i en la meva experiència tenint família d'origen italià i coneixent italians de diferents parts, cada un té la seva cultura regional pròpia, però són italians i es consideren com a tals, parlant en la generalitat. No es parla de l'estat italià com una espècie d'entitat aliena al país i a la gent. Interessant, sobretot considerant que Itàlia, com a estat, és relativament molt jove, més que moltes repúbliques d'Hispanoamèrica. I el segon comentari del Martin, que precisament és alumne meu, diu: però no hi ha regions a Itàlia on hi ha diferents idiomes oficials? Segons Wikipedia, i posa un enllaç, Tirol del Sud parlen oficialment italià, alemany i ladí. Segons la teva opinió o descripció del vídeo, l'alemany s'anomena un dialecte a Itàlia? Pot ser que no hagi entès bé què has dit o has volgut dir en el vídeo sobre Itàlia, i segurament no puc avaluar bé el tractament de diferents idiomes a Itàlia en general, no conec el país bé. Doncs intentaré donar resposta més o menys a aquests 2 comentaris sobre el cas d'Itàlia, que va molt bé per exemplificar tota aquesta idea de la imposició d'una fal·làcia a nivell lingüístic, una fal·làcia lingüística per justificar la creació d'una nació en un estat. Doncs bé, en el primer comentari del Guillermo, que em comentava el tema de que, segons ell, les llengües regionals d'Itàlia no són vistes com a coses de vells, de poble, i que tampoc no són vistes com una cosa que no valgui aprendre o parlar. Amb aquesta última afirmació estic d'acord amb ell, estic d'acord amb que no hi ha la percepció que no valgui la pena parlar o saber els dialectes en general. No hi ha una percepció negativa dels dialectes, sinó una percepció de que hi ha una cosa més important i més moderna, que és l'italià, i després, doncs, totes aquestes llengües regionals, que hi ha gent que les considera més llengües, hi ha gent que les considera més dialectes, que tothom sí que valora com a una part bonica, diguéssim, de la seva història, de la seva regió, o potser com un tret identitari, però que s'està perdent bastant a les noves generacions, no dic completament, com diu ell, al sud d'Itàlia s'està mantenint més que no pas al nord, però en general sí que cada cop s'estan parlant menys aquestes llengües regionals, això és un fet indiscutible, i quan es comença a perdre l'ús social d'una llengua, doncs és el primer pas cap a la mort d'aquesta llengua. Com dic, és possible que en algunes regions interiors del sud d'Itàlia doncs aquestes llengües regionals encara estiguin més vives, no dic que no, la veritat és que conec poc al sud d'Itàlia, i encara menys les zones més rurals, no hi he estat, però sí que he conegut molta gent de diferents llocs d'Itàlia i, per exemple, parlant del sud d'Itàlia, jo me'n recordo, vaig estar bastant de temps treballant en un lloc on hi havia un noi de Bari. De fet, ell era doctor en veterinària, per tant, una persona culta, sí? I quan jo li vaig dir que jo havia estudiat la universitat en català, vaja, li va semblar surrealista. Diu, però aviam, on aneu utilitzant el català, un dialecte o llengua regional a la universitat? Li va semblar graciós i divertit. I ell mateix em va dir que ell el dialecte, com a molt, l'utilitzava per xerrar amb amics al poble i ja està. I després, vivint a Girona, durant un temps jo vaig fer un grup d'amics de
Palerm. Resulta que la Universitat de Palerm, que és la capital de Sicília, té un conveni amb la Universitat de Girona i molts estudiants d'Erasmus de Palerm van a Girona. I jo hi va haver un semestre que aquests nois van ser a Girona, que vaig fer-me amic d'ells a través de parlar italià, no sicilià, i això, em vaig fer amic d'ells. Eren potser un grup de 8 o 10 palermitans de Palerm i entre ells sempre parlaven italià. Mai vaig sentir que entre ells parlessin sicilià. Jo parlo italià no superbé, però sí que prou com per saber si estan parlant italià estàndard o no, i en cap moment vaig sentir que parlessin una altra llengua, el sicilià en aquest cas. Sí que els vaig preguntar si la sabien o la parlaven, i algunes persones em van dir la meva iaia, el meu avi, o quan vaig al poble, o tal. Però això clarament no, clarament és una percepció que és una cosa de poble o dels grans, no? De la gent vella, que per la vida social moderna a les ciutats no serveix. I això també conec persones de Roma, més de la Vall del Po, de la zona de Venècia, de la zona de Milà. Totes aquestes persones utilitzen pràcticament únicament en el seu dia a dia l'italià estàndard. Alguns saben una mica més el seu dialecte, alguns una mica menys, alguns potser l'utilitzen amb algun familiar, com dic, vell, o al poble, com a molt, però la majoria ni tan sols això. I el Guillermo comenta una cosa interessant. Diu que els italians no perceben l'estat italià com una cosa aliena i que s'hi senten identificats, i amb això hi estic totalment d'acord. Precisament, la fal·làcia ha triomfat. Tots aquests milions de persones que, si vas 2 o 3 o 4 o 5 generacions enrere, tenien llengües diferents, identitats diferents i pertanyien a entitats polítiques diferents, doncs tots avui en dia se senten, o la gran majoria, se senten identificats amb aquesta nova nació italiana, amb aquesta llengua comuna italiana que adopten com a llengua seva, que ara és la seva llengua materna. Alguns potser també saben el seu dialecte, molts ni tan sols això, i per tant, totalment d'acord amb el que dius tu, se senten identificats amb l'estat italià, i això vol dir que la fal·làcia ha triomfat. Aquí ja ve la valoració subjectiva de si això és una cosa positiva o negativa. Jo, la majoria d'italians que he conegut ho perceben com una cosa positiva. La unitat d'Itàlia, un gran país amb tota una història i cultura rica, però que té aquesta unitat a través de la llengua italiana. I per això al vídeo anterior vaig comentar que el fet que tots aquests dialectes o llengües regionals es parlin cada cop menys, en general, parlo en general sempre, potser sí que les persones poden dir quina pena, però en el fons no és gaire percebut com una gran pèrdua, sinó com una cosa que queda en el passat i nosaltres avancem cap al futur amb aquesta llengua italiana. En general, com vaig comentar, hi ha regions com el Vènet o també Nàpols, que l'altre cop no ho vaig comentar, però Nàpols també és una regió, no només la ciutat, sinó tota aquella zona al voltant, on es parla el napolità, que també és una de les grans llengües regionals d'Itàlia, que allà sí que hi ha més una identitat diferenciada. Per exemple, jo recordo en un restaurant napolità a Berlín, em sembla que era, o a Hamburg, ara no recordo, era a Alemanya, que allà posava que Nàpols, no sé si posava que Nàpols no era Itàlia o que el napolità no era italià, però posava una cosa d'aquestes. En tot cas, jo he de dir que aquí a Barcelona, actualment, jo tinc amics napolitans que, tot i que ells tenen una bona percepció del napolità i saben que és una llengua, no un dialecte, no el parlen entre ells. Com a molt l'utilitzen per dir alguna expressió típica regional, però enmig de tot un discurs en italià, alguna expressió en napolità, o per cantar alguna cançó típica de la seva terra o alguna cosa així. De manera que això és el que està passant a la major part d'Itàlia, potser al sud, a les zones més rurals, una mica menys, que és que s'està folcloritzant tots aquests dialectes o totes aquestes llengües regionals s'estan folcloritzant. És a dir, sí, és una cosa bonica i maca de la nostra història, però bé, és una cosa que ens serveix per això, per cançons, per dites, per tal, però que per les coses pràctiques del dia a dia, com estudiar, política, justícia, relacionar-se, fer coses modernes, poquet. He de dir que jo mateix he vist algunes pel·lícules i sèries en napolità o en el dialecte de la llengua de Roma, que no sé si li diuen romà o com li diuen exactament. Per tant, sí que encara es fan algunes coses actuals, modernes, en aquestes llengües regionals, però molt minoritàriament. I el segon comentari del Martin també és molt interessant, que ell parla de l'alemany al sud Tirol. Bé, en concret diu que allà hi ha l'alemany, el ladí i l'italià. Llavors, clar, el sud Tirol, el Tirol del sud, per començar, que es va annexionar a Itàlia després de la Primera Guerra Mundial al 1919. I clarament allò era diguéssim,
era una zona d'Àustria, una zona austríaca, amb gent austríaca que parlava alemany, no? O sigui, aquí la fal·làcia ja no cola tant, perquè m'entenguis. La fal·làcia sí que cola quan tu intentes dir, no, mira, els de Venècia parlen una mica diferent, els de Nàpols parlen una mica diferent, els de Sicília parlen una mica diferent, però com que tots són llengües romàniques que venen del llatí i que s'han desenvolupat a la península itàlica, podem dir, més o menys, que són dialectes de l'italià. Amb l'alemany dels austríacs em sembla que la mentida ja seria massa descomunal com perquè passés com a una possible veritat o com una fal·làcia que pogués quallar a la població. Però tot i això, he buscat informació sobre això i he trobat coses molt interessants que voldria comentar-vos. Tota aquesta informació a mi em sonava d'haver-la anat llegint durant els anys en què jo he estudiat lingüística i que m'he interessat per les llengües, però necessitava un resum estructurat i amb fonts i li he demanat al ChatGPT. He confirmat que totes les fonts siguin fiables i que el que digui sigui cert, però m'ha anat molt bé perquè el ChatGPT em fes un esquema senzillet de tota aquesta informació que necessitava per fer aquest vídeo. Llavors, per exemple, en aquesta primera captura que us poso, que per cert, veieu que el ChatGPT utilitza molt bé el català, és una cosa que em sorprèn, a vegades s'equivoca, a vegades posa algun castellanisme o posa malament alguna paraula o algun accent, però escolta, en general, molt bé el ChatGPT utilitzant el català. Però bé, aquí diu, en el moment de la formació de l'estat italià, 1861, diu, en aquell moment, cap altra llengua o varietat va tenir reconeixement oficial. Les altres llengües, com el sard, el napolità, el sicilià, el friülà, el ladí, el piemontès, etc., es consideraven dialecti, és a dir, dialectes d'Itàlia, de l'Itàlia, tot i que moltes d'aquestes són en realitat llengües independents des del punt de vista lingüístic. Per tant, el pla inicial va ser aquest indiscutiblement. Una llengua, l'italià, i la resta, siguin el que siguin, són dialectes. I així va ser com es va començar a construir aquest sentiment d'unió nacional italià d'avui en dia. I això, com diu aquí, va durar durant moltes generacions. Diu percepció política i lingüística. Durant el segle XIX i bona part del segle XX, l'estat italià va promoure activament la unificació lingüística com a part del projecte nacional. Les altres llengües van ser marginades o desincentivades en l'educació, l'administració i els mitjans. El terme dialecto es feia servir de manera sociopolítica no científica. Volia dir varietat local no prestigiosa, encara que moltes d'aquestes llengües, com el sard o el friülà, eren tan diferents de l'italià com el castellà o és del francès. I llavors parla del reconeixement posterior, diu que cal esperar fins la Constitució Republicana de 1948, és a dir, després de la Segona Guerra Mundial, on a l'article 6 es diu «La República tutela les minories lingüístiques amb lleis especials». És a dir, aquí es fa un primer reconeixement d'aquestes minories lingüístiques. Diu, tot i això, la protecció concreta no arriba fins a la llei 482 1999, és a dir, fa 26 anys, tot just fa 26 anys, que reconeix 12 llengües minoritàries històriques com el sard, friülà, ladí, francoprovençal, occità, eslovè, croat, grec, albanès, català, francès i alemany. Si us ha sorprès veure català aquí en aquesta llista és perquè a Sardenya hi ha el poble de l'Alguer on avui en dia encara s'hi parla el que ells anomenen algarès o català, que tot això ve de la colonització catalana de l'edat mitjana quan Sicília, Sardenya i el sud d'Itàlia formaven part de la corona d'Aragó. I en tota aquesta llista de llengües que acabo de llegir, aquestes 12 llengües que van ser reconegudes com a minories històriques, no heu vist alguna cosa molt interessant? Que la gran majoria, occità, eslovè, croat, grec, albanès, català, francès i alemany, la gran majoria són clarament d'altres estats, sí? Per tant, estan reconeixent, d'acord, sí, tenim minories d'immigració de diferents moments històrics a Itàlia, en el nostre estat, on, sí, ells, aquestes minories, parlen les seves llengües i mereixen ser reconegudes. Però fixeu-vos que no està incloent ni el vènet ni el napolità. Per què? Perquè aquí seria on més es posaria en crisi la identitat nacional, la unitat nacional italiana, si es reconegués com a llengua una llengua com el napolità, que parlen pràcticament tota la meitat sud de la península itàlica, no tant, però quasi, ara ho he buscat, uns 7,8 milions de parlants. Imagineu-vos. Clar, això té molta potència. Imagineu-vos que tots aquests 7,8 milions d'italians, que són una gran part d'Itàlia, de cop ara desenvolupessin un sentiment de voler retornar a la seva identitat napolitana i no a acceptar aquesta nova identitat italiana que se'ls ha proposat o imposat, depenent de com ho vulgueu veure. Doncs imagineu-vos, això seria un gran perill nacional per Itàlia, o també el mateix si passés això a la zona de Venècia,
que el vènet té una mica més de 2 milions de parlants, per tant, tampoc no és gens menyspreable. I això, en aquests dos casos, això seria un gran perill i per això el vènet i el napolità no van ser inclosos en aquesta declaració de llengües minoritàries que s'han de protegir a Itàlia. I precisament per això li he preguntat a ChatGPT expressament pel napolità i diu el napolità, napoletano, no està reconegut com a llengua minoritària oficial protegida per l'estat italià segons la llei, aquesta llei que hem comentat de 1999, que és la norma que estableix quines llengües tenen reconeixement legal. Ens diu la mateixa llista de 12 llengües que havíem comentat abans i diu el napolità no hi apareix, tampoc el sicilià, el piemontès o el vènet, tot i ser llengües romàniques molt diferenciades. Precisament les que són més parts importants d'Itàlia amb un gran nombre de parlants, aquí no es vol reconèixer la condició de llengua d'aquests dialectes que ells anomenen per no afectar el sentiment d'identitat nacional italiana. I aquí parla del reconeixement parcial, diu, tot i que no és oficial, el napolità ha estat reconegut com a part del patrimoni cultural. I parla de la UNESCO. Imagineu-vos, Itàlia com a estat no vol reconèixer el napolità com a llengua pel perill que suposaria per la visió d'identitat nacional, pel sentiment d'identitat nacional dins de la mateixa Itàlia, i llavors ha de venir la UNESCO, un òrgan extern, a dir ei, donem una mica d'importància o reconeixem aquests dialectes com el que són llengües, sí? Llavors diu, el 2008 la UNESCO el va incloure dins de la seva classificació com a llengua romànica pròpia, no un simple dialecte. I llavors, a partir d'això, sí que diu l'estat italià, a través del Ministerio dei Beni e delle Attività Culturali, reconeix el napolità i el sicilià com a part del patrimoni immaterial de la cultura italiana, però encara no dins de la llista de llengües reconegudes que s'hagin de protegir amb aquella llei del 1999. I diu, i algunes regions, especialment Campània, Puglia o Calàbria, han aprovat lleis regionals per promoure la protecció de l'ensenyament. Per tant, últimament sí que s'estan començant a fer cosetes, però el mal durant aquest segle o més d'aquest segle i mig que ha passat serà pràcticament irreparable, tot i que si hi hagués un canvi de mentalitat sí que es podrien fer coses. Per tant, tot això, potser si algú és italià, potser s'ha estat sentint atacat. Tot això no és en si un atac als italians en si, sinó que precisament com que aquí a Catalunya, que encara no n'he pogut parlar, he parlat molt d'altres països, encara no he pogut parlar d'aquí, estem en una situació on també hi ha una llengua nacional imposada amb una fal·làcia que és l'espanyol i després moltes altres llengües com el català, i precisament això avui en dia està tenint un efecte molt important en la supervivència i en la situació lingüística d'aquestes altres llengües com el català, el basc o el gallec dins el territori d'Espanya, en el seu estat de salut lingüístic, podríem dir, doncs precisament em va molt bé començar a explicar-vos tots aquests termes, aquests esquemes, amb altres exemples perquè després sigui més fàcil d'entendre amb el català. I tot això vindrà en futurs episodis, però sí que començo a fer l'entrada, ara sí que ja deixo de parlar d'Indonèsia, d'Itàlia i de França, tot i que quedarà pendent el vídeo de França, no me n'oblido, però ara sí que comença a tocar el torn de parlar de la situació d'aquí. No ho faré en profunditat en aquest vídeo perquè ja porto 38 minuts gravant i quedaria massa llarg. Crec que és més sensat que vagi fent pastilles de 15 o 20 o com a molt 25 minuts de vídeo setmanalment i que així el contingut sigui digerible per vosaltres. Però bé, aquí a Espanya us esteu preguntant, i quina és la fal·làcia d'Espanya? Hi ha fal·làcia o no hi ha fal·làcia? Com s'ha assignat la llengua nacional, l'espanyol? Doncs sí, hi ha una fal·làcia molt clara, molt senzilla, que no sé si l'esteu endevinant, si ja la teniu en ment. La fal·làcia, en aquest cas, ha sigut un canvi del nom de la llengua nacional. S'ha agafat la llengua castellana i se l'ha anomenat com a llengua espanyola per donar-li legitimitat a tota Espanya i no només a Castella. Òbviament, si anem anomenant la llengua de tota Espanya castellà, fàcilment surt la contradicció de, ostres, i la llengua de Castella és oficial a Catalunya i al País Basc i a Galícia? Com pot ser? Espera, és molt fàcil, perquè això és Espanya i s'hi parla espanyol. I per tant, només amb aquesta petita afirmació, això és Espanya i s'hi parla espanyol, queda perfectament justificat que l'espanyol sigui la llengua legítima i nativa fins i tot de tots els territoris d'Espanya i que aquesta sigui la visió i la percepció que té també tot el món de la realitat lingüística d'aquí, tret que tinguin un interès molt concret a veure realment quina és la realitat. Però la gran majoria de gent de tot el món es queda amb aquesta visió general, veuen el mapa Espanya, saben que hi ha una llengua que és l'espanyol. Interessant, en totes les altres llengües del món, l'espanyol no es diu castellà, es diu espanyol. Espanya ha fet molt bé la política exterior que dir-li a tothom que el que es parla aquí és espanyol i no castellà.
En italià, com es diu la llengua castellana? Espanyol. Com es diu en francès? L'espanyol. Com es diu en anglès? Spanish. En alemany? Spanish. En rus? Hispansky. No? Per tant, sempre la política exterior l'han fet promocionant la llengua espanyola i no castellana, perquè havia de quedar clar que això era la llengua que donava unitat nacional a Espanya. I això és el que ens està portant tants problemes avui en dia aquí a Catalunya i especialment a Barcelona. Com sabeu, tenim una gran quantitat d'immigració de tot el món, de països més rics, de països més pobres, gent que ve per tot tipus de motius. Que quedi clar que no m'estic queixant de la immigració, purament estic dient un fet que és objectiu. Hi ha una gran quantitat d'immigració aquí. I què passa? Precisament tota aquesta gent ve d'altres països, així es defineix la immigració. I, per tant, tota aquesta gent, quan pensa on em mudo, on vaig? A Barcelona. Barcelona forma part d'Espanya. Què he d'aprendre? Espanyol. Per tant, la gran majoria de gent, si ha de fer un esforç a aprendre una llengua per integrar-se, què farà d'entrada? Aprendre espanyol, clarament. I això, si ho fan des dels seus països, i fins i tot quan arriben aquí, encara que es trobin amb la situació que, ostres, aquí resulta que he vingut a fer un Erasmus a Barcelona i em fan la classe en català i no en espanyol, com pot ser? No? Es troben amb aquest xoc de realitat a vegades. Tot i això, la gent també continua donant preferència o, diguéssim, més importància a tota la llengua nacional d'Espanya, que és l'espanyol. I tot això ja ho comentaré amb més profunditat a un altre vídeo on tractaré tot això amb el temps que es mereix, perquè ara ho estic dient en pocs minuts per fer-vos una petita entradeta del que serà la propera part. Però, bàsicament, aquest és un dels grans motius pels quals es comença a perdre l'ús social del català en certs àmbits, no en tots, no és que el català s'estigui a punt de morir, però sí que està perdent terreny social, com per exemple aquí mateix a Barcelona. És molt comú que molta gent pugui no entendre't o contestar-te en castellà si els hi parles en català, i en canvi, si parles en castellà, en general no tens cap mena de problema aquí a Barcelona. Per tant, està havent-hi aquesta substitució lingüística alimentada per aquesta fal·làcia que el castellà és l'espanyol. I tot això, com he dit, us ho comentaré en profunditat al proper vídeo on parlarem de la situació sociolingüística aquí a Catalunya i de com s'ha desenvolupat aquesta situació en què hi ha aquest bilingüisme entre el català, que és la llengua històrica d'aquí, i la llengua castellana que s'ha legitimat a Catalunya a través del nom espanyol dins de l'estat també espanyol. Fins aquí el vídeo d'avui. Si us ha semblat interessant podeu deixar-hi un like. Si teniu alguna opinió a comentar podeu deixar-la als comentaris i potser puc tornar a fer com he fet aquest vídeo amb els comentaris del vídeo anterior. Potser també al proper vídeo puc comentar els comentaris si són interessants i raonats com els que m'han fet aquestes persones. I seria molt interessant poder introduir aquest espai de discussió al proper vídeo. Per tant, us convido a deixar comentaris en aquest vídeo. S'acaba aquí aquest vídeo d'avui. Si us ha agradat, com dic, podeu deixar-hi un like, subscriure-us al canal si encara no ho heu fet, donar suport al projecte a través de la plataforma de Patreon i seguir el projecte també a Instagram, a Català al Natural. Gràcies a tots per la vostra atenció. Ens veiem a la propera. Apa! Siau!